Ara anem a connectar-nos amb el Josep, que el tenim encara de viatge, per parlar tots dos junts de La transparencia del tiempo, Leonardo Padura, Tusquets. Ho farem amb aquest ordinador. D'en Padura ja havia llegit El hombre que amaba a los perros i ja em va sorprendre molt perquè demostrava un coneixement de Barcelona extraordinari. Sabia explicar de meravella l'ambient a la Rambla abans i durant la guerra. I això em va sorprendre molt. Però vaig pensar que havia investigat per fer la història del Ramon Mercader. I en canvi en aquest fa una novel·la policíaca actual, amb una Habana corrupta i fashion, i també ho combina amb Catalunya. He trobat, això primer, aquest llibre que parla tant del temps, de tants temps solapats, és a dir, el temps de fer-se gran, de fer-se vell, el temps que passa a Cuba, que tot ha degenerat, però és una visió també de vell. Són uns temps com sempre o que ja han passat o que s'estan acabant i una consciència de la pèrdua de fins i tot dels ideals, no? Tot es passa i et fas gran i acceptes el que ve. El personatge és un personatge cansat i en aquest sentit m'ha recordat el Vázquez Montalbán, el Carballo, un personatge, això, desil·lusionat, no? Crític. El que passa és que tot gira al voltant de la celebració dels 60 anys. A mi el llibre, el ritme que va tenint, o sigui, la història en si és el de menys, perquè el que et va omplint són aquests personatges gastats, vells, que van reflexionant o plantejant-se la vida ja en aquest moment de dir que ja no importa gaire coses, llavors ens hem de ferrar les petites coses que importen, i al mig hi ha aquesta història de la Verge, no? Ja, aquí està, jo això el trobo una mica forçat. És l'únic defecte que li he trobat, perquè la novel·la en si, com a novel·la policíaca, té una trama que està bé. Sí, però la resolució de la trama tampoc no porta enlloc, no? Vull dir, no és el més important, és d'aquestes novel·les que acaba sent el dolent, el que li toca a l'escriptor que ha posat allà que sigui el... Està bé, està resolt, però... En la novel·la policíaca bona, el que compta més no està en la trama, com al revés, la decoració humana, no? Bé, jo penso que donarà una bona estona a qui el llegeixi i el podem recomanar. I res, ara ja només t'esperem que tornis aquí. Quin dia tornes? No, el 22, ja està. El 22? O sigui, el 23 aquí a la llibreria? Sí, el 23 a la llibreria. Aquí t'esperem tots, doncs. Molt bé, adéu-siau. Bon viatge. Records a tothom. Adéu.